Bé, un país sense memòria crec que no té futur. I crec que en això tenim moltes mancances i crec que la societat del segle XXI no ho estem fent bé del tot. La Guerra Civil, els maquis, és encara una història silenciada que costa contar, algunes vegades fins i tot malinterpretada, i per tant vull felicitar els impulsors, a la gent de Vallibona, a tots els que ens acompanyeu, evidentment a la gent que està així a la taula per aquesta iniciativa d'este any. Nosaltres, la comarca dels Ports, potser serem un granet d'arena menudet des d'un gran desert, però la comarca dels Ports vol tindre memòria. Els maquis, i sobretot Florencio Pla Meseguer, la pastora, i tot el que representa, va suposar discriminació, repressió, odi, fronts, i crec que es mereix de la societat del segle XXI una disculpa i sobretot un retrobament en eixa història, en eixos records, en eixa memòria. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies, Francesc, Cristina i a tots els històrics de Morella per aquesta oportunitat de poder presentar la jornada centenari de Florencio Pla Meseguer, la pastora, aquí a la ciutat de Morella. Primer que tot, donant la paraula a Raúl González i a Josep Sánchez Cervelló. Josep Sánchez Cervelló, començarem que amb ell, que és el catedràtic d'Història Contemporània de la URB, té una quantitat de publicacions i una llarga trajectòria i referent amb el tema que anirem a tractar, desenvolupa la tasca amb el seu llibre Maquis, el punt del franquismo, juntament amb altres autors, el tema guerriller a les nostres comarques. Després, amb Raúl, parlarem centradament del tema de Florencio, tota la seva vida, ja ens ho explicarà posteriorment, i finalment amb Elena Solanas, dels últims familiars que queden de Florencio, ens explicarà la seva visió sobre la família. I finalment farem una projecció feta per Carles Cabrelles sobre els documentals que s'han arribat a fer. Fins a meitats de l'any 47, el franquisme no es va posar en intensitat a combatre la guerrilla perquè l'any 45 van guanyar els aliats. I per tant, el govern franquista va ser condemnat per l'ONU, se va prohibir als ambaixadors estrangers que representen els seus països en un govern com el govern de Franco. Per tant, fins a meitats del 47, els guerrillers, si eren detinguts, se'ls procurava que cantessin, però no se'ls executava sumàriament com succeirà a partir de l'arribada del general Pizarro al control de la província de Terol. El que ens costava que algú confessés alguna cosa, que algú ens expliqués fets que havien passat molt temps però que havien sigut molt traumàtics. I per tant, bé, això és una qüestió que nosaltres vam iniciar en el sentit que la primera vegada vam entrar a l'arxiu de la Guàrdia Civil. Entrar als arxius militars continua sent molt complicat i difícil, i és complicat i difícil, a pesar que la llei diu que després de 40 anys els papers s'han de poder consultar. I de fet, hi ha altres països que ens passen la mà a la cara amb molta facilitat, com és el cas dels Estats Units, que després de 40 anys plantegen tota la documentació del que ha succeït al país, amb molt poques excepcions. Per tant, aquí continuem tenint problemes per accedir als arxius militars que no estan classificats i ho fan perquè no sapiguessin la veritat dels fets que van passar. Jo me sorprèn moltíssim com encara hi ha tanta gent que dona suport al franquisme. I evidentment, si donen suport al franquisme és per una raó essencial. Ni els anys de la democràcia i evidentment ni els anys de la dictadura se va fer apologia del que havia sigut la resistència, del que havia sigut la república, del que havia passat en aquest país. De fet, és impossible que en un país
que no sigui Espanya, hi ha una fundació, Francisco Franco, que rep diners de l'Estat i que fa apologia de la dictadura cultural. Per tant, el que ha passat durant tots aquests anys va ser una manipulació descarada de la realitat. La repressió va ser tan gran que hi ha l'exemple d'un senyor que es deia Massip, que va ser alcalde de Cabassers durant el període de la Guerra Civil. A Cabassers no es va matar a cap persona i ell, sapiguent com anaven les coses després de la guerra, se va amagar a casa seva. Al cap de 2 anys i mig que estava amagat, la seva família li va dir tranquil, que no passarà res, que han parlat de no sé qui, ens ha donat garanties, aquí no va passar res, per tant aquí no passarà res. Va sortir i van afusellar. En aquest esquema de desaparició de persones, Morella, el segon sector interprovincial de la Guàrdia Civil de Morella, va tindre un paper fonamental. És a dir, totes les coses que passaven a Castelló i a una part de la província de Tarragona passaven a la caserna de Morella. I, els que manaven a Morella, el comandant era Francisco Roldán, tenia un segon comandant que era un altre que es deia Écija, i el cap de la línia que era el teniente Mangas. El teniente Mangas, que és famosíssim perquè era un torturador compulsiu, un tio desequilibrat mentalment, i entre la gent que va desaparèixer a Morella, que va ser executada a Morella, va ser Nicolás Segura, un altre que es deia Julián Ibáñez, i l'Antoni Segura Ferrer. Estos dos últims, en teoria, es van suïcidar a la presó. Hi ha altres que ningú se suïcida. És a dir, això és mentira. Això és com la Bader-Meinhof, que també es van suïcidar els 4 dirigents a la presó, en una presó alemanya. I, per últim, en un dels que no sabem tots els que van matar a Morella. Tenim suficients indicis per saber que van ser bastants, però no vam poder consultar tota la documentació de la Guàrdia Civil perquè la documentació te la donaven en comptagotes. En qualsevol cas, perquè diguéssiu com era què era el que passava a la vostra ciutat, és que en un que van detindre, que es deia Felip Casanova Colom, que era de Vilafranca, va desertar del matis perquè la vida a la muntanya era terrible, és a dir, feia molta fred, anaven sempre ple de polls, no tenien menjar, a vegades, és a dir, menjaven si tenien algun punt de suport, la Guàrdia Civil perseguia els punts de suport, per tant, se quedaven aïllats, i va decidir desertar. El van agafar a la ciutat de Castelló, el van torturar, van treure tota la informació, però es va salvar i no el van matar a Morella perquè el comandant de Castelló va posar a l'informe que, para que no l'executessin a Morella, que terminadas las gestiones será ingresado en la prisión provincial. Porque sabía que todos los tíos que había en Morella desaparecían y se ejecutaban, per tant, en li va posar que després havia de tornar a la presó provincial. I un preso, quan passava a la presó, les estructures havien acabat. Per tant, em dic que era una qüestió central. Si vos fixeu, no és fàcil trobar una associació d'amics d'una persona que va formar part de l'agrupació guerrillera de Levante. Com ha comentat Josep, entre els 700 guerrillers que van formar aproximadament part de l'agrupació, tenim guerrillers que a la comarca van ser relativament famosos, els del Cintorà, per exemple, que va arribar a ser cap de batalló del sector 20 i del sector 23, el Garovera, que era de Vilafranca, trobem també l'Antonio, que era el mestre d'Agüero que va morir, que van matar, al Mas de Limerà, trobem a Peregrín, que va estar fins i tot lluitant en la Segona Guerra Mundial contra els nazis, trobem a Carlos el Català, que va ser cap del batalló 23, trobem a Astúries, és a dir, trobem a molts guerrillers, però cap d'ells té una associació d'amics, aleshores, i perquè justament Florencio Pla, que va ser una persona que va estar poc de temps a la guerrilla i va tenir un paper molt discret, també a la guerrilla té una associació d'amics i ha estat una figura molt més divulgada que els altres. Això és perquè, com intentaré explicar ara, realment va ser un guerriller un pèl diferent.
que va tenir una vida també un pèl diferent a la dels altres, molt divertida, i és el que tractaré d'explicar ara. En aquest context rural, el nivell d'analfabetisme era molt alt, era un món en el qual pràcticament la prioritat absoluta era la feina, per tant tenia un apego molt gran a la feina, i també hi havia molta austeritat. Una austeritat no només a nivell de forma de vida, sinó també a nivell de comunicació, perquè de fet Florencio, en una de les entrevistes que se li va fer, que li va fer Miquel Alberola, periodista del Temps, reconeix que mai li van explicar per què li van batejar com a dona. I segons el seu testimoni també, només va anar a l'escola uns pocs dies en temps de prendre la comunió. I segons el seu testimoni sempre se va sentir home. De fet, en paraules d'ell, en l'interrogatori que li va fer l'inspector de policia Tomás Cosías l'any 1960, admet que masculinos son sus sentimientos y cree que hasta su aspecto físico. Clar, en aquest món rural, tan tancat, hermètic, no resultaria gens fàcil aquesta disfunció sexual, no? Clar, ni per les burles, ni per la incomprensió de l'època, ni tampoc per la impossibilitat de dur a terme actes masculins i que per tant eren funcions actes que ell no podia assumir, com per exemple, ell també admet en una entrevista que va intentar presentar-se voluntari a la guerra per a aconseguir els papers d'home, la qual cosa no va poder prosperar. I ja per últim diré que, segons coincideixen diferents fonts i testimonis, a nivell personal, Florencio era una persona aïllada, confiada, introvertida, austera, un gran observador i amb una gran memòria. De fet, si llegiu les declaracions de l'any 1960, és realment sorprenent els detalls que dona de fets que van passar als anys 40 i als anys 50. Ell, com tants altres incorporats al maquis, a l'agrupació guerrillera, la seva entrada al maquis va estar determinada per les pràctiques brutals de la Guàrdia Civil. La seva entrada no va ser casual, no va ser lliure i tampoc va ser plenament voluntària. I és en la violència i la repressió exercida per la Guàrdia Civil clau per entendre-la, realment el mite de la pastora se forja a partir d'ella. I com digué Florencio, en l'entrevista aquesta que he dit abans que li van fer l'any 90, yo prefería morir de un tiro que no de torturas, porque al dueño que tenía yo le mataron y le arrancaron los testículos, la Guardia Civil y conforme otros que enclavando con cañas debajo las uñas que los dejaron deshechos. Yo por quedarme así prefería morir de un tiro, por esto me metí en guerrillas. Per tant, la pastora ni era un maqui hermafrodita, ni va ser un bandoler, ni va ser un criminal, i tampoc va ser un heroi, evidentment. Va ser una víctima, va ser un supervivent de l'Espanya més negra i fosca. I va ser una persona amb una vida plena d'adversitats que possiblement va tractar de superar de la millor manera que sabia. Gràcies. Ell era els últims membres de la família que era de Florencio, membre destacat també de la nostra associació. Ens explicarà la seva visió sobre la família de Florencio. Endavant. Abans que res, vull donar les gràcies a l'Ajuntament, a tots els participants que heu vingut en aquesta jornada del centenari, a l'associació, perquè gràcies a ells estem aconseguint dignificar la vida del meu oncle. Jo soc neboda neta de la pastora, mon tio era germà de la meva àvia. Llavors s'ha parlat molt, com ha dit bé el Raül, l'austeritat que hi havia ja no era només amb el fet que hi havia molt de diàleg entre ells, no hem de treure del context a l'època van néixer, que era més que el treball, no hi havia el que diguem ara la unió familiar, de parlar i tot aquest calor que estem ara creant en família.
Llavors hem de pensar que en aquella època, si eren 6 germans, s'ha arribat a parlar que si la germana s'ha pagat, que si no sé què, que si la família no l'ha volgut, que si ha estat abandonat, més lluny de la realitat, tret del context que en aquella època sobrevivien i tots de petits ja treballaven. La meva àvia amb un mas del Tossal del costat, fent de niñera dels crios i tots fent. Nosaltres, al principi, gràcies al llibre jo vaig començar una mica, a casa meva, no sé, la meva àvia no parlava mai, o sigui, era com un tabú, com una por. Jo per meu caràcter sempre li deia, àvia, explica'm coses, em deia, fuig, xapardera, no me molestes. O sigui, era una cosa que no es podia parlar. Sí que és cert que la meva mare i els meus tios estaven molt per tot el que podíem saber del tio i el buscaven, però els deia, no busqueu, perquè de seguida que van saber que havia sortit de la presó i que estava per Castelló i tal, la meva mare i la meva tieta van començar a mirar i van anar per Barri Castell i preguntant i fent, els deia, no busqueu, no busqueu que rebreu, que hi ha por, que ningú vol parlar, fugiu, que no sabeu que sou família. O sigui, perquè entengueu, encara que sembli molt raro, fins no fa massa encara hi ha gent que no vol parlar, perquè la meva àvia mai ha explicat res. Si ho hem sabut és perquè nosaltres hem anat buscant, hem tingut la inquietud i era el nostre tio. La meva mare el recorda com a Teresa. I recorda que quan tenia 9 anys em sentava a sobre i sempre molt de carinyo perquè ell anava a casa de la meva àvia. Però va ser una mica amb els anys, més o menys deu fer uns 9 anys o així, que jo a través del llibre del Sánchez Cervelló que diem dels maquis, el puño que golpeó el franquismo, vaig començar a llegir-lo i a part que parlava, que sempre li dic que vaig anar comentant, que primer quan vaig anar a veure el Josep és donar-li les gràcies perquè sempre, per culpa d'aquest mal llibre que havien escrit amb ell, que l'havien tractat com una persona horrenda, com un criminal, el que vaig trobar va ser molt rigorosament molt de respecte de cara a mon tio. Perquè no hem de treure el context de va poder extorsionar, va poder fer el que va poder fer, però no traguem que la supervivència era ell o els altres i era el context en què estava, però com sempre estem rebent pels inputs que m'està donant la gent és que era molt bona persona, que era molt amic dels seus amics i que es va trobar en les circumstàncies. Llavors, quan com a família trobem, sobretot amb el llibre que va ser el primer amb el Josep, que parlen d'ell amb respecte, amb dignitat, i posant-lo en el lloc que li correspon, per nosaltres va ser un gran què. Inclús en aquest llibre, al final de tot posa gent que ha estat a la presó per ser familiar o per ser conegut o per alguna cosa d'ajudar a la guerrilla. Heu de pensar que és normal que la meva àvia i la família no em barreja poc. La meva àvia, quan encara tenia 9 anys, la van vindre que estava mig per malalt, estava al llit, que el metge no sabia si la salvaria, van vindre la Guàrdia Civil i se van dur els meus avis a la presó. Per haver sigut delatats per l'alcalde del poble de Barri Castell, perquè havia estat allí el Montpí, el Florenç, que havia estat a casa d'ells. I per xivatasso que havien anat a veure la seva germana, la meva àvia, inclús dient al metge que no se l'enduguessin perquè moriria, se la van endur a sobre del matalàs perquè no es podia aixecar del llit perquè la meva àvia estava morint en aquell moment, que es va salvar. La van portar aquí a la presó de Morella i va estar molt de temps a la presó a Pons Pilar de Tarragona. Llavors, crec que gràcies a aquestes jornades estem aconseguint de tot això posar el lloc que es mereix. Llavors, davant de tot això, us dono les gràcies per permetre'm poder viure aquest moment. Moltes gràcies. Quan han de triar si l'han de posar en una presó d'homes o en una presó de dones, el metge diu poseu-lo en una presó d'homes perquè és un home. És a dir, que ara això és una operació senzilla, és a dir, ell no tenia que treure el penis, però tu fas un tall, estires la bossa i és a dir, que és una qüestió, no és que tingués una doble identitat o fos dona i se sentís home, no. Era un home i per tant, l'informe del metge al Consell de Guerra és que és un home i que si la posa en una presó de dones pot passar qualsevol cosa, per tant, millor que la posa en una dona. I després, ell va néixer l'any 1909
i l'any 1907 havia hagut la Setmana Tràgica i per tant havien mobilitzat els homes per la guerra. Això, en alguna de les entrevistes que nosaltres vam fer com va ser això, el que volien era, si ha d'anar a la guerra, com que el sexe era indefinit per nens, perquè clar, el metge del poble o la matrona o tal, no havien vist a ningú que tingués un inici de penis, però que no el tingués ben desenvolupat. Per tant, davant de la indecisió, l'inscrivim com a senyora i per tant no anirà a la guerra. Després de la guerra va començar la repressió de Franco. Entonces van vindre uns guàrdies civils, que un ja estava al puesto de Vallivana, que es diu Conillo. Van vindre al poble i precisament van trobar a mi i a un senyor que era del Masnou, que va estar ferit, que ell va flotar. Sí. I ens pregunten qui eren. ¿Quién somos nosotros? Nosaltres vam contestar los fascistas, perquè era així, no? La primera que d'això, les masses en sang, cop de garrot, i ens van pegar, però va ser de bé. Passeig de Florencio, Pla de Seguer, la pastora. Si és Florencio perquè és pastora. I arribaran a casa i ho preguntaran. Era un mal segal i estava aquí assentat a la vora del foc, escalfant-me. Sento un ruïdo, malso de rebot, i me trobo 5 o 6 civils aquí, en aquells fusilats que portaven, que m'estaven encanyonant. Tinc tanta temor, tant de susto, que arranco a córrer per allà i al passar la Forteta Eixa me trobo en 5 o 6 més que venien per allà també amb els fusilats davant. No vaig caure mort de milagre. Això passava a cada 2 per 2. Lego, ja te trobem els civils per aquí que te... En tot allò, les víctimes van ser els masovers. Les primeres víctimes de tots van ser els masovers. Perquè eren víctimes d'uns i víctimes dels altres. Ens tocava mantindre a 3 grupos armats que no sabem quin era més perillós de tots. Això va passar també? Si eren la Guàrdia Civil tenien autoritat per a fer el que els donava la gana. Per agarrar un aquí detengut i aquí detrás de la curva pegar-li 2 tiros i pel fet de que diguessin que se'ls havia escapat ja en tenien prou. La llei de fuga. La llei de fuga que hi havia. Carlos el Catalán era el líder de la partida, però ell no estava al mas. Ell va sentir com bombardejaven la masia. Una de les primeres coses que va fer va ser anar al mas de la pastora i dir-li a la pastora: vine-te'n a nosaltres perquè si no te pelaran. I va ser a partir d'aquest moment quan la pastora se va entrar en les guerrilles. Aquí una cosa està clara. Si la pastora no se n'haguera anat aquell dia en los maquis, la pastora l'hagueren pelada. I ara vaig a tancar una llança per la pastora de lo que posa en el llibre. A mi la pastora, tot el que posa és una mentira, com la visoria. Moltes mentides que n'hi ha. Li estan carregant una sèrie de morts que no els va fer mai. Li estan posant que és una d'això i era una gran persona. Per a mi, el que va ser és una víctima de la societat. Yo prefería morir en un tiro, pero no morir de torturas, porque el dueño que tenía yo lo mataron y le arrancaron los testículos. Le mataron, la Guardia Civil. Y conforme a otros que enclavando cañas por bajo las uñas, que les dejaron deshechos, y otros mancos. Yo para quedarme así, pues prefería morir de un tiro. Y por eso me metí en las guerrillas.